La Generalitat recupera el projecte per fer arribar l'autopista fins a Lloret de Mar. Aviat sortirà informació pública a l'estudi sobre la prolongació de la C32 des de Blanes, on acaba ara, fins a arribar a la vila. Abans de final d'any traurem a informació pública un estudi de la recuperació del corredor aquest amb dues alternatives, però l'alternativa, escollida seria la de la C32, és a dir, tornar, al traçat que enllacés l'autopista amb Lloret. L'anunci ha estat fet aquest dimarts en la jornada de turisme BTM amb seu a Lloret, en què s'ha posat damunt de la taula que calen millores en la connexió per carretera a la selva marítima. Perquè, com diu l'alcalde sovint, i com diu la gent del món empresarial de Lloret, deu ser l'única ciutat de més de 40.000 habitants que no té ni tren ni autovia, o via d'alta capacitat per connectar-se, ja sigui amb Europa, ja sigui amb Barcelona, i per tant aquí tenim un problema. L'antic projecte de l'autopista, que havia estat objecte de recursos per part de plataformes ecologistes, contemplava accessos al Papalús i a les Alegries com a via ràpida fins a Lloret.